Bueno, pues según el entrenamiento podem a rodar una volta llarga però tranquil·lita, recuperar a fer un rodatge un poc llarguet que tinguem ahir de 10 cada dia a la volta del cantonet. Vale, pues a veure què fem. Bueno, quilòmetre 2, anem ahir, el sol és al fora, per totes canten, anem a disfrutar d'un dia bonico i tranquil·let. Ritme tranquil·let. Vale, va. Ara per 3 quilòmetres. Vale. Un dia categoria. Anem a rodar un poquet. Estirar les cames. A passar un bon ratet. Fora pedaleig, sempre hi. El pardalet, va. Bon dia. Ja. Envies animalet, Quilòmetre 5. I anem avant, va. Estem arribant a Xerissa. Quilòmetre 9. Estem a punt d'arribar a Ronda del Barco. Ronda del Barco de Xeraco. Dia perfecte per córrer. No fa aire. Fa un sonano de por, però no fa aire. No hi ha excuses, faig una. Bueno, anem pel quilòmetre 12, un quilòmetret ja en la platja. Sí, un quilòmetre clavet en la platja. Vale, pues. Ja per un quilòmetre més. Estem en la platja. Quilòmetre 15. Les passareles. Va. Amunt, amunt, amunt. Ya está algo de meta ahí. No se está viendo así. Mira. Primero. Entra el primero. Mira. Entra el primero. Mira.